Aquest és el tercer debat, la tercera sessió dels diàlegs dels usos socials del català, i un dels temes que van ser escollits és el català en la comunicació de la ciència. Crec que és important aquest tema, la comunicació de la ciència. Per tant, estem parlant de diferents nivells de comunicació. La ciència no té sentit si no es comunica, la ciència no té existència fins que no es publica. I per tant, doncs, aquesta comunicació és una part absolutament clau. Evidentment, aquesta comunicació té molts nivells diferents, que és una de les coses que haurem de parlar avui. I aquests nivells doncs comencen perquè nosaltres en diem una publicació científica, que en moltes disciplines doncs, això té a veure amb revistes internacionals, i com a tal doncs, un dels temes que parlarem és de la necessitat de publicar en anglès i aquesta dialèctica entre la generació de la ciència en una llengua i la publicació en una altra. Però també, evidentment, que la ciència, els resultats de la ciència tenen un interès cabdal per molts diferents aspectes socials. Té un aspecte claríssim d'aprofitar els resultats de la ciència des d'un punt de vista industrial, diguem-ho de manera extrem. Sabem que la societat del coneixement implica que els resultats de les ciències són traduïts en productes que interessen a la societat. Parlem de fàrmacs. Hem de fer que allò que descobrim arribi a la gent el més ràpidament possible, en condicions, evidentment, d'eficàcia i seguretat. I, per tant, aquest és un aspecte. I avui dia hi ha tot un debat respecte a si alguns dels resultats de la ciència que es publiquen en revistes científiques es poden traduir fàcilment en resultats industrials, inclús si es poden reproduir de manera que aquells que ho volen utilitzar puguin ser utilitzats. Però també hi ha moltes altres qüestions. Ara hem passat a una pandèmia de la Covid, i, per tant, la nostra societat estava expectant de manera immediata allò que deien els resultats de la ciència, una ciència feta en termes de gran incertesa. I, per tant, aquesta comunicació de la ciència és també important en molts aspectes. Per tant, jo crec que avui parlarem d'aquests temes. La idea, com en altres debats, hem convidat 5 membres de l'Institut i persones també convidades a parlar de diferents temes. Jo el que faré serà... Hem tingut un ordre que comença per en Jaume Bertranpetit, en Jordi Casanova, Montserrat Castelló, Ramon Bartrons i Oriol Ramis, Abel Mariné, que faran una intervenció inicial sobre els temes que ells han proposat. Jo també els he proposat una sèrie de qüestions que després en el debat anirem també discutint. Per tant, sense res més, Jaume, com vulguis. Moltes gràcies, Pere. I moltes gràcies a tots. És un tema que ens interessa a molts, és un tema que ens preocupa a molts, però que alhora és un tema sobre el qual, diguem-ne, som una colla, i aquí ho veurem segurament, doncs que som una mica estrictes en aquest sentit. Perquè la pregunta és, el lloc de la llengua catalana en la comunicació científica, i com ens deies tu, Pere, la comunicació cal fer-la. Però la comunicació hi ha moltes vies, hi ha molts registres i hi ha molts llocs on la podem dirigir. Llavors, bàsicament, parlarem en dues parts, la comunicació de científics per científics, és a dir, el que en podríem dir la comunicació primària o la comunicació entre acadèmics, i després parlaré del que seria la segona part, que seria periodisme, comunicació social, comunicació institucional, en una segona. Perquè són dos tipus de registres, tots dos tipus Estic buscant la paraula target, que no em surt mai. De dianes... Sí, gràcies. De dianes... El català, hem d'aprendre a utilitzar el català. Sí, sí, però ben diferents. Llavors, el que tindríem primer és que hi hauria aquesta comunicació primària. En aquesta comunicació primària, el que tenim molt clar és que el que volem és que allò que comuniquem tingui impacte. És a dir, que tingui ressò en la comunitat científica. Estic parlant de la comunicació primària, de la comunicació dins del món acadèmic. Llavors, si volem que tingui impacte, què volem? Que tingui molts lectors, que tingui moltes referències, que la gent ens faci cas, que això és el que anomenem com qualitat i que finalment acabem fent servir el número de cites o el ressò que arribem a tenir dins de la comunitat científica. Llavors, si el que volem és tenir impacte i tenir molts lectors, ho hem de fer d'una manera, en un registre, que les nostres dianes realment llegeixin. Què vol dir? Que el primer que hem d'obviar és el que seria la barrera lingüística. I ens hem d'adaptar tots a fer servir una llengua franca. I no hi ha més. Si volem ser internacionals, si volem tenir impacte, cal fer-ho de manera que ens sentin, que ens entenguin les persones que ens poden entendre, les persones que realment veuran que allò que estem fent té un interès, té una importància, té un valor i, per tant, doncs què és ciència amb una vàlua. Si el que volem, per tant, és fer ciència de vàlua, ho hem de fer que els altres ens puguin entendre. I l'única manera de fer-ho, si la nostra diana és internacional, és fer-ho amb una llengua franca. Si ho fem amb una llengua més reduïda, tindrem, evidentment, un públic reduït, tindrem molt menys impacte, i tindrem una àrea de difusió molt més estreta i, per tant, no serà una recerca d'impacte. Això és general en tots els casos i la meva resposta és que sí. Fins i tot en el que serien en els estudis restringits culturalment o restringits geogràficament. Estudis restringits culturalment, estudis de llengua, estudis de dret, estudis de literatura i estudis d'història. Si jo estudio els segadors, haig de fer-ho en català, puc fer-ho en català, però fixeu-vos que si el que volem és tenir aquest àmbit ampli, evidentment no tindrem aquest ressò. Llavors, amb això vol dir que hem de tenir un registre internacional, i aquest registre, encara que estiguem parlant d'estudis restringits, ha de ser en llengua franca. Per exemple, en estudis geogràficament restringits, els de geologia, els de botànica, els de zoologia, els d'ecologia. Però el fet de fer aquest tipus d'estudis que fan referència a una àrea determinada no vol dir que jo ho hagi de fer en la llengua d'aquella àrea determinada, punt. És a dir, si estic estudiant el Myotragus balearicus, no cal que ho escrigui en català. El que serà important que tothom sàpiga que Myotragus balearicus és el que és, si realment ho faig en una llengua que la gent que treballa en fòssils de cabres pot entendre. I llavors la meva recerca serà tant més valuosa com la gent que acadèmicament està a primera fila pugui valorar i pugui, evidentment, llegir-ho i entendre-ho. Per tant, fixeu-vos que el que cal en això és que ser local i ser internacional han de ser compatibles si la ciència és de primer nivell. Llavors, amb això vol dir que això s'ha de fer en la llengua franca i ja està. La llengua franca que, evidentment, en el nostre cas és sempre, en tots els casos diria jo ara ja, és l'anglès. Per tant, jo amb això no donaria camí, no donaria part a aquesta visió que si parlo d'una cosa en local ho haig de fer en el registre local. No, ho has de fer en el registre, si pots, en el registre general, en el registre internacional. Dius, home, però en això hi haurà casos en què jo faré unes meves monografies, faré uns meves estudis, faré unes meves coses locals. Oi, fantàstic. Però amb això ja ens n'anirem a la segona part i ja no serà aquestes fonts primàries. Fixeu-vos que algunes vegades ens ha passat que les revistes de departament, revistes locals, diuen no, no, és que jo a la meva revista vull que estigui indexada. Ok, tens un camí per fer-ho. El camí dificilíssim. Per què? Perquè has de fer que aquesta teva revista la llegeixi tota la gent que publicarà sobre aquest tema des de tot el món. No és que es neguin a llegir en català, però simplement no en saben i no els hi arribarà. Per tant, és una cosa extremament senzilla. Si tu vols que la teva revista o el teu departament estigui indexada, doncs treballa tu perquè ho arribi a estar. I algunes ho arriben a estar. O sigui, per exemple, he mirat el PubMed, quants articles escrits en català estan indexats. I n'hi ha, en total, per tot el temps, n'hi ha un centenar. Què vol dir això? Doncs són articles que tenen unes citacions extremament baixes simplement perquè els ha llegit molt poca gent. I realment, si el que volem és fer ciència de qualitat, ciència de frontera, ciència de primera, necessitem que hi hagi aquesta citació dels nostres treballs per altra gent, és a dir, que la llegeixin i els interessi el treball que estem fent. Per tant, no hi ha més. I això no ens ha d'estranyar si us dic que el principi de matemàtica de Newton, que el sistema Nature de Linné o que els llibres de Copernicus estaven escrits en llatí. No els varen escriure en italià, anglès i suec. No, no, els varen escriure en llatí. I aquests són tres dels llibres més impactants de tota la ciència de tots els temps. Per tant, estem allà mateix. Ells ho feien en llatí, nosaltres ho fem en anglès. Jo no sé si en sabia gaire el Newton de llatí. Molt probablement sabia el mateix que sabem nosaltres d'anglès per fer aquest tipus de treball. Llavors entrem en la segona part. Fixeu-vos, per tant, si jo, en comptes de comunicar-me amb els meus col·legues, em vull comunicar amb una població general, que això també seria comunicació científica, no seria la primària, seria tota la part de difusió, periodisme, comunicació social, comunicació institucional. Aquesta, aquí sí que hem d'apretar fort. Hem d'apretar fort perquè tenim molts punts on treballar i aquí sí que ho hem de fer-ho en català. I aquí no tenim cap tipus d'excusa per no fer-ho. Però és que aquí he agafat una sèrie de llocs on hem d'incidir que realment són grans i molt importants, a part de diaris i revistes. Evidentment, el que trobaríem és que hi ha moltes revistes, per dir-ho així, de difusió del que sigui. Aquí tots estarem d'acord que la revista Mètode en ciència és un paradigma. És una cosa fantàstica que existeix en català, està feta a la Universitat de València i que tots hi tenim amb una altíssima estima. N'hi ha d'altres, i tant, en català. Fixeu-vos, aquestes en català seran revistes de difusió amb diferent nivell. Per exemple, els treballs de la Societat Catalana de Biologia, que la tenim a aquesta casa, serien un alt nivell de difusió, per exemple, per persones que serien professors d'institut, gent que solen ser llicenciats moltes vegades en biologia i que llegiran aquests treballs per estar ells mateixos al dia. El mateix passaria amb el Butlletí d'Història Natural, etc. És a dir, que en aquest cas pretén ser una cosa quasi a la frontera entre primària i secundària, però tinguem-ho present, ha de ser secundària. És a dir, no s'hi val que diguis no, no, això és primària perquè això jo ja no ho publicaré en res més i no és una revisió. Diu, sí, però això no ho llegeix ningú. I si no ho llegeix ningú, o ho llegeix molt poca gent, evidentment no tindrà impacte després. I si no té impacte, doncs vol dir això mateix, que no té impacte, que existeix molt poquet. I no ens queixem si després el nostre currículum no es valora. Per què? Simplement perquè no ha impactat dintre de la societat. Jo a vegades dic, en plan bèstia, que aquesta segona part no es reivindica acadèmicament, es fa i prou. Ho fem perquè som del país. Diu, sí, paguem un peatge, i tant, però paguem, ja està, no cal que plorem ni que ens queixem gaire. Per tant, fixeu-vos que el que tindríem en aquesta segona part, i aquesta segona part sí que l'hem d'aprofitar molt, hi ha maneres extraordinàriament importants de fer-ho, des de, a part de diaris i revistes per al públic més general, doncs tenim molts altres llocs on es necessita aquesta difusió de la ciència i cada vegada es necessita més. Amb la pandèmia ha sigut un cas paradigmàtic. Hem de tenir una gran Viquipèdia en català on hi hagin totes les terminologies científiques. Però això no és comunicació escolar, no és comunicació acadèmica, no és comunicació primària. Per tant, jo el que diria és que de les dues parts que tenim, tindríem la primària i tindríem tot aquest altre conjunt amplíssim on hi hem de posar grans cures i la primera que sigui de la manera que ha de ser per tenir impacte, que vol dir que sigui feta en anglès, i la segona, treballem i lluitem perquè sigui en català. En Pere ens havia fet unes preguntes. Diu, l'anglès està establert de forma clara com la llengua de comunicació científica a nivell internacional. Hi ha llocs per altres llengües o cal acceptar-ho de forma definitiva? La resposta ara ja és molt clara. Comunicació primària, no hi ha lloc per altres llengües en cap àrea que vulgui tenir un impacte internacional. Segona pregunta, cal la comunicació de les idees i els resultats de la recerca de la població que no té per què tenir un coneixement de l'anglès i també perquè els que prenen decisions estiguin ben informats de l'estat de la recerca científica. És l'àmbit de divulgació de les idees científiques l'àmbit del català? És que està molt ben formulada la pregunta, Pere. Diu, sí, sens dubte. I cal treballar-ho molt i molt bé a diferents nivells i expansió social. Aquestes idees apliquen a totes les disciplines, incloses les humanístiques? La meva resposta clarament és que sí, perquè el que volem és que es llegeixin a les coses que publiquem. I si són coses que publiquem, hem de fer que sigui assequible, hem de fer servir la llengua franca, sigui el llatí, sigui l'anglès, si volem fer-ho sempre. I per últim, per exercir la funció de divulgació, assessorament i reflexió per la docència, cal que el català incorpori idees i termes científics per les noves disciplines. Estem fent-ho de forma suficient? L'IEC i les societats científiques hi tenen un paper? Jo, la meva resposta és que s'està fent bé en la incorporació de termes, però que caldria que ho treballéssim més, que ho empréssim més, que ho féssim servir més en aquest segon registre que he parlat tota l'estona, i tothom hi té un paper com a ciutadà. Per tant, jo el que diria és la nostra posició venint d'una societat en què hi ha una llengua minoritzada, minoritària, enfront de la comunicació internacional com tantes altres coses que s'han internacionalitzat en aquests moments, ens implica fer servir la llengua franca. I no tenim alternativa. Si algunes matèries s'hi resisteixen, pensem que serà una resistència temporal, perquè en el fons, finalment, el que volem és que hi hagi una manera en què tothom es pugui entendre i el fet d'entendre es podrà valorar. Si volem fer una recerca i una ciència de primer nivell, necessitem fer servir un registre que en aquest cas serà l'anglès. Moltes gràcies. Gràcies, Jaume. Jordi, on centra l'acció? Gràcies, Pere. El títol era el català en la comunicació de la ciència, però jo m'agafo una mica que tu diguis, Pere, en el cas de la ciència no hi ha ciència si no hi ha comunicació i, per tant, m'agradaria també enfocar-la una mica en la pràctica de la ciència. I en la pràctica de la ciència, i sobretot també a on centrar l'acció, perquè som una gent que està limitada de recursos i una de les coses més importants que sempre es tracta és de prioritzar. Un podria fer 50.000 coses i vol dir no fer res. Hem de prioritzar on hem de posar l'èmfasi per potenciar el català com a llengua de pràctica científica. I jo crec que en aquest sentit el que necessitem és un marc general, perquè massa sovint van sortint qüestions amb idees una mica espontànies de dir no, ha de ser llavors que féssim això, ha de ser llavors que féssim allò, ha de traduir els articles científics, deien l'altre dia. No, necessitem un marc general en el qual les polítiques que decidim prendre estiguin en funció d'aquests objectius generals i no anar improvisant a cada cas que ens trobem. Llavors jo crec, centrant-ho molt en el català, perquè el Jaume ha fet més una intervenció que seria bàsicament correcta per qualsevol llengua. Jo intentaria centrar-ho una mica fent un pas següent en el tema del català. Jo crec que en el tema del català tenim dues problemàtiques diferents. Una és la problemàtica que afecta qualsevol llengua normalitzada davant l'anglès. Per exemple, l'holandès, el danès, per parlar d'una llengua del nostre nivell de parlants. I una altra, el problema que afecta el català en el seu ús social, en les dificultats que té amb un marc sobre el qual no m'estendré, però que tot és conegut. Un determinat estat que prioritza una altra llengua, una capacitat limitada en el seu ús social. Crec que cal separar les dues problemàtiques, perquè si no les separem ens confondrem. Ja m'agradaria, seguint una mica el que deia en Jaume, plorar amb els ulls que ploren l'holandès o el danès. Aquest seria una salutació molt bona. Jo crec que hem d'anar a veure més per què plorem amb els ulls que plorem nosaltres i què hi podem fer per evitar la queixa. Llavors, respecte a la relació amb l'anglès, jo diria aquí bastant el mateix que diria que podria dir un holandès o que podria dir un danès. Jo crec que hem de combinar la publicació en anglès dels articles de recerca general i la publicació en català de les obres de divulgació. Jo crec que aquest hauria de ser el criteri bàsic. En aquest sentit, deixeu-me dir, no crec que tingui cap interès traduir al català els articles de Nature. El meu gendre és químic i treballa en recerca química. El problema que tinc jo per entendre els seus articles no és la llengua en què està escrita, és que no entenc el que hi fa. I de la mateixa manera, el problema que té per entendre els meus articles no és que estiguin en anglès, sinó el que jo faig. Per tant, en aquest nivell, no perdem esforços, no perdem recursos en la publicació de la recerca general. La pràctica de la recerca general és en aquest moment en anglès. Una altra cosa que jo crec que aquí seria interessant és tot el que té a veure més també a nivell de pràctica científica, per exemple, amb tot el que té a veure amb les pàgines web dels grups, amb les pàgines web dels centres de recerca, amb les pàgines web de les universitats i fins i tot amb les tesis. Jo crec que tots aquests camins són uns bons camins per una cosa que de vegades se'ns queixen, més aviat els lingüistes diuen necessitem també desenvolupar un lèxic científic. I per tant, jo crec que aquí seria un bon camí per poder fer aquesta pràctica, escrivint una tesi, fent una pàgina web, fent les monografies que fa l'IEC o la societat quan nosaltres entrem. Això ens dona la capacitat també de fer un desenvolupament del lèxic que, evidentment, l'hem d'anar actualitzant per poder dir de tot. El problema, com amb aquella famosa frase d'en Suárez, no és que no es pugui fer física quàntica en català. El problema és que si la fas en català no t'entén ningú més que els catalans. Llavors necessitem poder tenir un lèxic de física quàntica per entendre'ns entre nosaltres, per poder fer aquesta divulgació, i això no està renyit en fer la física quàntica en anglès. I finalment, jo també hi ha una altra cosa que m'agradaria assenyalar. Penso que tot el que són manuals i llibres de text, cada vegada se'n fan servir menys, però a nivell d'educació primària i secundària bàsicament haurien de ser en català. A nivell d'universitat jo crec que no té cap sentit traduir-se. Jo crec que haurien de ser bàsicament en anglès. Dit això, on jo crec que hem de prioritzar la nostra atenció? On ens juguem l'ús del català com a llengua científica? Ens el juguem precisament en el seu desistiment en les obres de divulgació. En el nostre país, el mercat afavoreix molt intensament l'obra de divulgació en castellà. I tots els que hem fet obra de divulgació ens hi hem trobat. És molt més fàcil fer una publicació de divulgació en castellà perquè tindrà molt més públic que no pas fer-la en català. Per tant, si hem de potenciar l'ús científic del català, jo crec que més que traduir els articles de Nature, el que hauríem de tenir és una política d'incentivar que les obres de divulgació es puguin fer també en català. I si això vol dir subvencionar-les i fer un crèdit especial o fer una línia d'actuació, aquí hem d'anar. I per tant, jo em sembla que no només parlant de la societat en general, sinó com el propi institut, hauríem de posar els esforços, també econòmics, en garantir que els investigadors catalans que volen fer obra de divulgació la puguin fer en català. I si convé, també en castellà i en anglès i en les llengües que sigui, però que el mercat no mani aquí. Perquè en el cas d'una llengua minoritzada com la nostra és on ens juguem precisament la supervivència del català com a llengua d'ús científic. El mercat ens hi juga en contra, l'única manera és intentar contrarrestar-lo o compensar-lo. I finalment només unes consideracions, un parell de consideracions, espero que no siguin massa polèmiques, però en el marc de l'Institut. La primera, penso que des de les àrees no científiques s'hauria de ser molt respectuós per l'opinió dels científics. Massa vegades ens hem trobat que el tema de la publicació i l'ús del català en la pràctica científica és jutjat per altres membres de l'Institut com una prova del nostre compromís amb la llengua. I això, a part de ser molt injust, és absolutament equivocat. I, per tant, tot el que sigui un debat sobre l'ús social del català, jo crec que hauria d'escoltar molt els protagonistes de cada camp i acceptar que, com a membres de l'IEC, tots estem compromesos amb el català. I això ho diré, per exemple, amb un exemple molt concret. Fa poc vam tenir un debat i va haver un membre de l'Institut de la secció filològica que em deia és que això que estàs dient tu va contra els principis fundadors de l'IEC. Fins i tot en Carles Riba deia que si no es feia servir el català com a llengua científica, el català es moriria. Clar, jo vaig anar a buscar el que havia dit en Carles Riba i en Carles Riba deia que allò que es fa com a publicació científica en català a l'IEC hauria de ser en català. I no hi puc estar més d'acord. Aquí, precisament, o sigui que aquest menysteniment del compromís dels científics catalans amb la llengua catalana arriba fins i tot a tergiversar les grans figures del catalanisme literari o fins i tot polític. Llavors, jo em reafirmo amb aquesta conclusió. Primer, cal ser pràctics. Els recursos són limitats, econòmics i personals, i cal saber on posem la nostra acció. Primera. Segona, aquesta acció jo crec que hauria d'anar, sobretot, a facilitar l'ús del català com a llengua de difusió. A l'interior de les societats científiques catalanes i de l'IEC això està bastant assegurat, on falla, sobretot, és arribar al públic en general perquè el mercat ens hi juga en contra. I tercera, fer d'aquesta política científica, d'aquesta política lingüística que proposem als científics, una eina de tot l'Institut, que no sigui considerada per l'Institut com la posició d'uns científics que l'únic que els preocupa la ciència i no els preocupa el català. De la mateixa manera que l'IEC com a conjunt és l'Acadèmia de la Llengua, l'IEC com a conjunt hauria de ser capaç d'assumir uns criteris de defensa de l'ús científic del català que siguin compatibles amb la pràctica científica. En tot cas, si voleu, després podem contestar aquestes preguntes que tu feies, Pere. Aquesta és bàsicament el que jo volia centrar la meva intervenció. Em sembla perfecte, Jordi. Bé, s'ha dit aquí que molts d'aquests criteris són generals, que també les ciències socials, humanístiques, han de ser uns criteris semblants. Estàs d'acord amb això, Montserrat? Amb matisos, amb matisos. Sí, en general hi podria estar d'acord. És un paper complicat parlar de les ciències socials i les humanitats en aquesta taula, però ho és arreu, o sigui que ja hi estic acostumada. Jo fa poc que soc a l'Institut i fa poc, diríem jo, professionalment no m'hi he dedicat en aquest tema, però en tinc algunes experiències al llarg de 30 anys com a investigadora en l'àmbit. Jo soc de Psicologia de l'Educació, per tant, és un àmbit, perdoneu la veu, però és que no és contagiós, no és Covid. Ja m'he fet els testos pertinents i sembla que és una infecció i ja estic en vies de recuperació, però tinc la veu molt agafada i realment em sento molt estranya. Però bé, ens entendrem, jo crec. Doncs jo porto 30 anys fent recerca en Psicologia de l'Educació, que és un àmbit a cavall entre la psicologia, que podria ser una disciplina, òbviament és de ciències socials, però està a cavall també entre les ciències mèdiques i les socials per alguns, i l'educació, que clarament està dins de les ciències socials. I he tingut contactes a nivell de recerca, és a dir, he treballat en grups de recerca en filologia, en història, en sociologia, és a dir, tinc una certa visió d'alguns de les disciplines del camp. I jo hi posaria matisos. Estic essencialment d'acord amb la distinció entre diferents tipus de comunicació, però m'agradaria primer obrir el focus i, baixant a la pràctica, com deia en Jordi, obrir el focus a un altre tipus de comunicació, si voleu, més gris, menys evident, més de currículum ocult, però que a mi em preocupa moltíssim, que és la comunicació que s'estableix dins dels grups de recerca. Fins fa molt poc, en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, la comunicació dins dels grups de recerca era essencialment en català. I quan parlo de comunicació dins dels grups de recerca em refereixo a les reunions, òbviament, però també em refereixo a la recollida de dades, a l'anàlisi d'aquestes dades, als tots els seminaris de formació que es podien fer amb els predocs i els postdocs que s'incorporen a dins d'un grup de recerca, a l'enviament d'alguns projectes en convocatòries de la Generalitat o afins, la Caixa, Agaur, els últims EGRs, etc. Això està canviant en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, i això és comunicació de la ciència també, i és iniciació i aculturació de la ciència. I si parlem de termes científics i de la necessitat d'actualitzar els termes científics i de tenir un vocabulari, aquest primer nivell d'aculturització, de socialització disciplinar en la recerca que es fa en la disciplina és un nivell que em preocupa i que progressivament va canviant, no només per la incorporació de membres de fora, d'altres països, que és evident que està passant a tots els àmbits i també a les ciències socials i a les humanitats, sinó també per un cert pragmatisme, no sabria molt bé com etiquetar-ho, ni direm pragmatisme per no posar-hi una altra etiqueta, de tots els implicats, perquè sembla que és més fàcil, al final no cal demanar a tothom que aprengui català, si també ho haurem d'escriure després en anglès, etc. Es produeix un conjunt de reflexions que jo ho dic com si es produïssin, però és que ni tan sols es produeixen i s'acaba mutant o canviant a la comunicació o disglòssica o en diverses llengües o finalment en anglès. Això és bastant més dramàtic quan la incorporació és de membres de països o d'entorns castellanoparlants. Molt més dramàtic. En aquests casos ja ni tan sols hi ha la intenció moltes vegades de dir home, doncs, mira, hi ha cursos de català gratuïts i estaràs 4 anys i en 4 anys o es diu però no s'acaba de produir gairebé mai. I la incorporació de persones castellanoparlants, especialment de Llatinoamèrica, és molt freqüent en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, on tradicionalment ja hi ha hagut una repercussió de la recerca. És a dir, històricament, estic molt d'acord que cada disciplina també té, i cada àmbit disciplinar té la seva història, té la seva trajectòria i té els seus canals de comunicació científica que venen històricament determinats. I aquests canals, en molts casos, educació, psicologia, sociologia, Déu-n'hi-do, en alguns casos història, passen també per l'àmbit llatinoamericà, per lectors, receptors i persones que venen a formar-se que provenen d'àmbits castellanoparlants. Aquest és un primer focus que jo crec que també hem de contemplar, perquè també és comunicació de la ciència. Després, hi ha els dos que en Jaume plantejava a l'inici, la comunicació primària, que és la que té de tenir impacte, etc. I una altra que no n'hi hem dit secundària, però ho semblava, que és aquesta més de periodisme, de difusió, etc. Molt em temo que en algunes disciplines aquesta diferenciació no és tan clara i que les fronteres, com acostumo a pensar quan parles de fronteres, són difuses. I convindria tenir-ho present també. Especialment nosaltres ho hem de tenir present en l'àmbit de les ciències i les humanitats. De les revistes que s'anomenen científiques, i que en podem parlar molt, que s'apleguen a RACÓ, per exemple, més del 99%, bueno, no, més del 99, no, anava a dir més del 90, el 99% són de l'àmbit de les ciències socials i les humanitats. I he buscat la dada i m'ha costat molt trobar-la, que ja és una dada també que et costi molt trobar-la, per tenir-la clara. Majoritàriament, història i geografia. Llavors, d'aquestes, quantes estan indexades, per exemple, en les bases de dades que tots coneixem, que són bases de dades privades, però que s'ha convingut que són les que es tenen en compte per després acreditar-nos, etcètera, i són a les que juguem tots plegats. Jo estic d'acord que no ens en podem queixar, perquè juguem. Quantes n'estan indexades? Molt poques, menys d'un 2%. Quines estan indexades? Les que fa entre 5 i 8 anys van canviar al castellà, no a l'anglès, curiosament, perquè si no ja no estarien a RACÓ. Hi ha moltes que van canviar a l'anglès, però aquestes que es mantenen a RACÓ van canviar al castellà. I algunes d'aquestes que van canviar al castellà, que estan indexades, algunes en quartils elevats, n'hi ha una que està al quartil 1, i algunes estan al quartil 2, però és que són molt poques. Vull dir, realment, són revistes científiques, òbviament, si no no hi estarien. El que passa és que dins de RACÓ s'hi aplega de nou una barreja entre el que es podria dir comunicació científica i aquesta altra comunicació fronterera, que està a cavall, que fa difícil posar límits. Un altre aspecte al que em voldria referir, que també és fronterer i del que el Jordi també n'ha parlat, és les tesis doctorals. Les tesis doctorals, òbviament, formen part de la comunicació científica. És un terreny fronterer perquè fins fa molt poc, era comunicació bàsicament acadèmica, més que científica. És veritat que portem uns anys en els que això s'ha anat transformant de manera vertiginosa, menys ràpidament en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats. En l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, les tesis que es fan en anglès i per articles, és a dir, si es fan en articles s'hauran de fer en anglès, perquè no tenim majoritàriament articles científics indexats en llengua catalana, les que es fan per articles, en algunes disciplines ja són majoria, però en altres no. No ho són en absolut de l'àmbit de les ciències socials i les humanitats. Jo he buscat dades al TDX, he buscat dades a les universitats i em sembla que això també té a veure amb el que dèiem abans. No hi ha manera de saber quantes tesis tenim en català de manera fiable. És molt complicat, sí que hi ha manera, ho sabré, perquè he cursat les peticions pertinents i m'arribaran les dades, però no és de fàcil accés. No hi ha un filtre a les escoles de doctorat, m'acabaré sense veu. A les escoles de doctorat no hi ha un filtre fàcil per trobar realment quantes tesis s'han llegit en català. I és el TDX, però tampoc és tan intuïtiu. I el que he trobat al TDX, que ja sabem que és voluntari, que no recull totes les tesis, que, bueno, tot i així, el TDX recull 38.000 i escaig tesis doctorals, per tant, és un nombre rellevant. El que hi ha és una dada que assusta o que almenys jo esperava que fos una mica diferent. No molt, però sí una mica diferent. El 20% de les tesis només són en català, de mitjana, en els darrers anys deu ser molt menys. I si només filtrem per l'àmbit de les ciències socials i les humanitats, puja una mica, però puja el 23%. Tampoc. No és que sigui... No he buscat la dada de les tesis en castellà, però sí que l'he buscat, perdó. És paral·lela a la de les tesis en anglès, al voltant d'un 40 i escaig %. És paral·lela. Aquest també és un tema que segurament té a veure amb la nostra pròpia responsabilitat. Si no la fem en anglès i la fem en castellà, o la fem... Bueno, devem tenir un tipus de raons, però analitzar-les segurament forma part també d'aquesta reflexió que hem de fer respecte a com entenem la comunicació científica. I molt d'acord amb tot el que ja s'ha dit de la difusió, disseminació científica. Totalment d'acord. Jo crec que és un àmbit, a més, des de la meva perspectiva, esperançador. O sigui, a xarxes, molt minoritari en quant a número, però jo crec que molt valuós en quant a iniciativa, qualitat i moment en què apareixen, han aparegut nombroses iniciatives de divulgació científica, Neurones Fregides, té un impacte elevadíssim a xarxes, però Neurones Fregides no és de l'àmbit de les ciències socials i humanitats. No hi ha aquest tipus d'iniciatives en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats. Em sembla que tu, Jaume, deies una resistència temporal. No sé si és resistència, però sí que temporalment hi ha com uns moviments, diríem, que succeeixen primer en altres àmbits científics i després en els àmbits de ciències socials i humanitats. Em sembla que l'anàlisi no és només de resistència, que hi ha una resistència dels que fem ciència en aquests àmbits, sinó que hi ha unes tradicions i unes maneres de fer ciència que també estan molt arrelades. I no em voldria passar de temps pel que fa a les tres preguntes, potser després, jo crec que implícitament estan bastant contestades, però després hi podem fer una mica més d'èmfasi. Moltíssimes gràcies, Montserrat. El Ramon Bartrons i l'Oriol Ramis. Oriol, comences. Jo crec que hi ha dos aspectes que ens seria interessant. Un, aquest aspecte, diguéssim, de reflexió de què va representar el manifest de Prada, que tracta d'aquests temes ja fa un temps, què va passar i què ha passat. Després també, si en algun moment, ara o després, que parléssiu de la vostra experiència amb el Diccionari de Medicina. Perquè estan una de les iniciatives que està portant és un diccionari de termes mèdics i, per tant, si hem de comunicar-nos en català, evidentment, hem de tenir la manera de fer-ho, nosaltres mateixos, com vulgueu. Oriol, comença. Moltes gràcies. Sí, de fet, amb en Ramon havíem insistit una mica en parlar del Manifest de Prada. Com que sé que ningú, poca gent se'n recorda, val la pena recordar-ho. Aquest any que entrem, l'any 73, farà 50 anys que el mes d'agost a la Universitat Catalana d'Estiu es va fer un seminari que va acabar amb un manifest, que era el manifest sobre el català com a llengua d'expressió científica. Estem treballant una mica, ho dic perquè com a crida, si algú més s'hi vol posar a pensar un acte de celebració d'aquests 50 anys, que penso que el que podria ser més adequat és justament com posar al dia aquesta reflexió. Em sembla que les coses que estem dient aquí, moltes d'elles polèmiques, i després suposo que en la discussió hi entrarem, potser serien el moment de fer-ho. I ho dic perquè si un llegeix entre línies el manifest de Prada, i jo penso que un dia podem convidar el Ramon Folch i Josep Maria Camarasa, que són els dos únics supervivents d'aquell moment, que encara estan actius, diguéssim, te n'adones que hi havia aquesta mateixa discussió. Diu, el manifest deia, deixeu-m'ho llegir molt bé, comença dient, entenem que el dret a l'ús de la llengua i el deure que se'n deriva ateny a la totalitat dels camps i, en conseqüència, proclamem, en majúscules, aplicables drets i deures a tots els nivells, graus i terrenys de l'activitat humana i, per tant, que res no justifica l'exclusió dels seus aspectes científics en el desenvolupament de la llengua. I diu, si una llengua ha de viure en plenitud, el seu exclusiu conreu literari, jo diria, i de difusió, és manifestament insuficient. Cal que la llengua s'enrobusteixi amb el desenvolupament del lèxic científic i tecnològic, que segueixi el vigorós dinamisme de la ciència i per aquest camí, i només per aquest camí, una llengua té la seva majoritat. Evidentment, és una redacció de fa 50 anys, però té la seva gràcia. I on em sembla que és interessant és de dir que jo us recomano llegir-ho, són 3 pàgines que són fàcils de llegir, estan publicades en un volum que va fer el Rodolf Ortega sobre manifestos del català i ara ho vam tornar a publicar en els de Medicina, en el darrer número, el vam transcriure perquè fos més accessible. Però entra en aquest problema que ara plantejàvem de l'anglès. Diu, essent una constant històrica que la comunitat científica occidental, fixeu-vos també, això es diria racisme gairebé, de comunitat científica occidental, però allà ho deia, la comunitat científica occidental cerqui vehicles d'expressió lingüística d'abast àmpliament internacional, el llevatí en un temps, actualment, sobretot l'anglès, i suposo que aquest sobretot, ho dic jo ara, fou possiblement afegit pels membres francesos del grup, que van tenir molt pes en aquella redacció, que encara en aquell moment devien defensar que el francès podia lluitar amb l'anglès. Doncs deia, essent una constant històrica, deia que la comunitat científica busqui vehicles d'expressió lingüística d'abast internacional, reputem de normal i lícit que els nostres homes de ciència, solidaris amb la comunitat científica mundial, renunciïn en determinats casos a l'ús de la llengua pròpia en favor de l'anglès o d'alguna altra llengua majoritària, que suposo que devia ser una concessió al francès, també, a l'hora de publicar llurs treballs de recerca en el benentès que aquesta actitud ha de ser filla d'una decisió lliure i voluntària i no pas d'una imposició. I normalment a favor d'una llengua, l'anglès, com reconegui com a referent internacional. I llavors acabava amb una frase molt interessant, deia: entenem que la renúncia sistemàtica a favor d'altres llengües científicament parlant, tant minoritàries o quasi com la pròpia, o la renúncia imposada, són actituds desafortunades o humiliants respectivament. Bé, dic això perquè em sembla que la discussió que en aquell moment hi havia i era aquesta, i em sembla que és cert que en aquest moment, com deia en Jordi abans, estem més preocupats per la renúncia sistemàtica a favor d'altres llengües científicament parlant tant minoritàries o quasi com la pròpia, que no pas amb l'anglès, en la qual hi ha un cert acord que s'ha devingut el llatí d'aquest moment. Respecte, i acabo el parèntesi amb això de Prada, respecte a això, a mi em sembla que si es llegeix tot valdria la pena posar-lo un dia i pensar quina podria ser la posició, per exemple, de l'Institut i d'altres institucions científiques en aquest moment respecte a aquest tema. Vull dir que em sembla que aquest debat no s'hauria d'acabar ara, sinó que seria interessant poder arribar a unes conclusions. Jo amb això voldria dir un parell de coses que deixo pel debat, no? Perquè em sembla que els problemes disglòsics i de supremacisme lingüístic del castellà que estem vivint en qualsevol altre camp del coneixement o de la vida social també repercuteix en el món de la ciència, no? I que, per tant, hi hem de reflexionar des d'aquest punt de vista. Jo penso que hi ha un primer punt molt important que és que, per cert, el manifest també en parlava. El manifest deia, ara no ho tinc aquí transcrit, però deia: no és veritat que els parlants de llengües romàniques no ens puguem entendre entre nosaltres si tenim un mínim de cultura. És veritat que tots els catalans entenem el castellà. És veritat que molts catalans podem entendre altres llengües romàniques. Però jo, per exemple, aquí plantejo, quants de nosaltres, quan tenim contactes amb portuguesos o amb italians, admetem que es faci l'expressió d'un pensament científic en aquestes llengües en lloc de retornar a l'anglès o al castellà? Amb la qual cosa donem per fet que el castellà és una llengua més important de difusió que la que tenim. I dic això perquè no sé si mai heu fet la prova de fer servir el català en grups de treball, per exemple, on hi hagin catalanoparlants i castellanoparlants al mateix temps, i veure què passa. Tots pensem que perquè ens entenguem hem de passar tots al castellà, però no és veritat. N'hi ha pocs, però hi ha castellanoparlants capaços d'entendre el català i de mantenir una discussió en aquest multilingüisme. I penso que això és tot una altra qüestió que es renuncia, de fet, perquè si no ens entendemos todos, que és la frase que està feta. I a mi em sembla que val la pena posar-ho en qüestió, perquè si no és un supremacisme lingüístic d'una llengua minoritària, menys minoritària científicament que el castellà, sobre el català. Bé, ho deixo aquí com una cosa, però hi ha una prova, hi ha un fet que a mi em preocupa molt, lligant amb el que deia la Montserrat, que és amb la pandèmia, que hi ha hagut una mena d'eclosió pandèmica, aquesta vegada sí, de seminaris en línia, de webinars. Jo puc estar equivocat, no soc sociolingüística, no tinc dades, no he fet l'estudi, però m'agradaria que algú ho fes. El número de trobades que es feien en català a Barcelona o València, on fos, perquè eren físiques i, per tant, quedava clar que s'havien de fer en català i hi havia sempre la persona que parlava castellà però que ho entenia i continuava, el moment que hem passat a fer-les en línia s'ha passat sistemàticament al castellà amb la cosa d'aquelles que ara ens poden connectar de Colòmbia o ara ens poden connectar de Buenos Aires, i s'ha cedit en una cosa en què no hi havia cap necessitat. I s'ha deixat de demostrar al món que el català és una llengua vàlida d'expressió científica. És a dir, que jo penso que hi ha molts punts de renúncia explícita del científic que val la pena reflexionar-la. I em sembla que aquesta reflexió és el que podria fer-se de cara al cinquantenari. Bé, acabo aquí. Em sembla que ja m'he expressat. Podria parlar sobre el diccionari, però potser, com que és la part forta... Comença tu. Començo, bé. No, l'altra cosa és que, evidentment, això, i sembla que coincideixo amb tots, està molt bé que parlem de llengua de difusió, però una llengua ha de tenir un lèxic posat al dia, no? I aquest lèxic posat al dia s'ha de fer. I algú l'ha de fer, no? I, evidentment, l'Institut té un paper... Jo no soc membre de l'Institut, però soc de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i és un esforç que tots hem anat fent, no? I en aquest sentit... En el tema del Diccionari de Medicina en altres camps de la ciència també hi és, no vull reclamar res que no tinguem, però hi ha una evolució. Com sabeu, va haver-hi un primer Diccionari de Medicina molt important fet pel doctor Coratxan als anys 30, no coneixem exactament la reflexió que va haver-hi entre ell i Pompeu Fabra, tot i que sabem que es parlaven, perquè Pompeu Fabra va prorrogar el diccionari, però es va fer un esforç de sistematitzar el llenguatge mèdic català d'una forma molt més estricta, diguéssim, que el castellà, anant als orígens dels vocables grecs i llatins, i la mateixa biblioteca del doctor Coratxan, que ara està a Montserrat i que ha estat estudiada i inventariada, demostra que hi ha hagut aquest contacte. No sabem la correspondència entre Coratxan i Pompeu Fabra, perquè la correspondència de Pompeu Fabra, com sabeu, va ser cremada o destruïda després de la guerra, però, en fi, és un camp d'estudi. Però va ser un treball molt seminal que, lamentablement, no va tenir continuïtat després. I va ser el doctor Alsina Bofill, que va ser president de l'Institut, també qui, després de la guerra, va insistir en continuar aquest treball i va portar el Diccionari Enciclopèdic de Medicina, que és una obra que va dirigir el doctor Casasses, per cert, un dels firmants del Manifest de Prada, que és un cost molt important, no només per la ciència mèdica, sinó per l'assistència sanitària. És a dir, penseu que la xarxa constantment té interaccions lingüístiques i el fet que aquest diccionari existeixi ha estat molt important. Però aquest diccionari, amb la medicina com amb tantes altres coses, s'ha de mantenir al dia. I això és un repte que tenim i que és un dels projectes que en aquest moment estem intentant i que en parlem amb l'Institut. I una d'aquestes branques ha estat justament la branca de genètica que el Ramon està en aquest moment dirigint i que em sembla que ells en parlaran millor que jo. Gràcies. Bé, un dels punts que el Manifest de Prada deixa molt clar i que no se n'ha fet és que l'ús del català en el treball científic quotidià és irrenunciable, tant en les tasques de docència com en la recerca. Estarem d'acord tots que els resultats que s'obtenen en els laboratoris, com millors siguin, s'han de publicar en la llengua franca que deia el Jaume i que en aquests moments és l'anglès. Contra això, altres llengües han intentat lluitar-hi, per exemple, els francesos, que han fet esforços importants, però d'altres ja fa anys que ràpidament es van donar compte que era una feina perduda i ho van deixar que la comunicació dels treballs científics havia d'anar a l'anglès. Altra cosa és les llengües que s'utilitzen en els laboratoris, les llengües que s'utilitzen en els seminaris, les llengües que s'utilitzen en els màsters, ficant-nos en la universitat, en el camp superior més específic, i que aquestes, en els darrers anys, fonamentalment, hi va haver una influència important al començament dels 2000, quan l'Andreu Mas-Colell va promocionar màsters internacionals valorant que hi haguessin el màxim d'alumnes internacionals i que es fessin en anglès. Jo en aquella època dirigia el màster de biomedicina i bé, si ho fèiem així teníem més diners. Per tant, aquesta va ser una de les coses que ràpidament va decantar la balança cap a l'anglès i sobretot en els màsters, a la universitat. Lògicament, també el fet de fer centres de recerca cada vegada més internacionals i amb més gent estrangera també ha comportat que la gent transigeixi i cedeixi el pas no només en la comunicació dels resultats de la recerca, sinó també en el dia a dia del laboratori cap a l'anglès. I aquest és un punt que jo crec que és culpa una mica de tots de deixadesa, perquè hi ha molta gent que venen de fora i que amb facilitat s'adapten també al català, i això tots en tenim exemples que funcionen bé. D'altres són més reactius, però jo crec que és un dels punts claus i que el Manifest de Prada ho deixava clar, que hem de treballar perquè el català continuï sent la llengua vehicular del treball diari. És més important el treball diari que no pas la publicació d'un treball a una revista especialitzada i d'alt nivell. Perquè a la universitat hem vist molts canvis. Jo als anys 80, només una experiència, vaig començar amb un grup, em van dir has de fer el grup de bioquímica català de medicina. Va ser un dels primers grups. I recordo que em va cridar l'Antoni Maria Badia, que era rector, i em vaig quedar parat. El doctor Badia et vol veure. I em va cridar personalment i em va dir, això que fas és una cosa molt important i tindrà molta transcendència de futur i s'ha de lograr que medicina a la llarga es pugui fer tot en català. Bé, aquest esforç d'un rector, això era el 84, devia ser, no s'ha repetit. És a dir, molts equips rectorals durant molts anys han fet poc esforç a favor del català. Tots els professors, quan entren a la facultat i a la universitat, firmen un compromís que als 2 anys han de dominar la llengua per fer docència també en català. I això, tot i que està signat, poques vegades s'ha exigit. I ho dic perquè jo crec que d'una manera satisfactòria la Universitat de Barcelona en aquests darrers temps, amb el Jordi Mates com a vicerector, doncs ha fet un esforç notable i acaba de publicar un pla de llengües 2022-2025 on realment la universitat es compromet a defensar l'ús del català en tots els àmbits, deixant clar que l'anglès és prioritari en alguns aspectes, però que s'ha de reforçar el català, també afavorint tesis en català, afavorint màsters en català i afavorint que els alumnes puguin fer tots els passos en català. A la universitat aquest any la Gemma Geis va treure unes estadístiques on deia que en els graus de les universitats públiques un 70% d'assignatures es fan en català i un 27% en castellà. En les que són privades passem del 70 al 41% en català. És a dir, hi ha una caiguda molt important. I quan passem als màsters, als públics, només un 38% es fa en català. I les tesis, com deia la Montse, doncs jo tinc que un 10% és en català i un 54% en la tercera llengua, és a dir, la llengua franca. Això què ho afavoreix? Jo he tingut alumnes que estimen molt el català, però diuen, oh, és que si vull un doctorat internacional ho he de presentar en anglès. I això és així i, per tant, és difícil. Si un doctorat internacional val més que un no internacional, doncs s'acaba publicant i fent la tesi en català. A la universitat això com a mínim posa una sèrie d'aspectes que si es fan les coses en anglès, doncs com a mínim hi ha d'haver un resum d'una certa importància, hi ha d'haver les conclusions i una introducció en català, cosa que tampoc es fa actualment. Bé, això en quant a aquest aspecte, és a dir, jo crec que hi tenim un paper molt important afavorint la vida quotidiana en català. Més que les grans publicacions. Si es publiques a Cell o Nature no passa res que sigui en anglès. La divulgació ja s'ha parlat, també, però sobretot la vida quotidiana. Acostumem-nos a fer la vida als centres de recerca, a les universitats, en català. Perquè això sigui possible, ja n'hem parlat, doncs fa falta que hi hagin termes específics de cada una de les àrees de coneixement. I aquests termes específics són molt importants perquè si no es van introduint doncs es va utilitzant sempre els termes anglesos. I en aquest aspecte hi ha un esforç molt important tant per part del TermCat, aquí tenim la Maria Antònia Julià, que és l'especialista en termes científics i que ens ajuda moltíssim. Hi ha els diferents diccionaris, des d'aquí a l'Institut tenim la Neoloteca, també amb el TermCat, on es van introduint els termes nous, en participació de molts membres. S'ha de dir en aquest aspecte que sempre que es demana ajut a algun membre o a algun científic, normalment tothom ajuda, és a dir, tothom està disposat a revisar termes. Això és important, perquè vol dir que la gent està en positiu en aquest aspecte. L'Oriol és l'activador més important del TermCat, del Diccionari Enciclopèdic de Medicina. Ja ho era el seu pare, i amb l'Oriol Casasses i tota la gent que hi ha treballat, també el Màrius Foz, és a dir, hi ha tota una successió de gent, alguns de la casa, d'altres de l'acadèmia, que han fet un esforç molt notable i ara es continua en diferents aspectes temàtics del diccionari. En el nostre cas, des de la secció i des de la Secretaria Científica s'apoya el que és el Diccionari de Genètica, que està força avançat i que en aquests moments lidera la Montse Aguadé i que esperem que, si no aquest any, l'any que ve s'acabarà. Hi haurà uns 2.000 i pico de termes de genètica i que, com sabeu, molts dels termes actuals que surten en investigació estan bastant referits en genètica i biologia molecular. Bé, per tant, jo acabo. Només voldria dir que sí que es poden publicar coses en anglès, però no podem oblidar la nostra obligació de defensar el català en el dia a dia, en el pati, que és el que molts mestres d'educació diuen. És el pati on hi ha el problema, no és les publicacions. Gràcies. Moltes gràcies, Ramon. I per acabar, jo crec que anem bé de temps, hem passat una horeta. Vagin preparant abans de la darrera intervenció, que és de l'Abel Mariné, que li hem demanat que es faci, que continuï aquesta discussió, en particular si vol donar algun punt sobre els aspectes de nutrició, un tema que és el seu, i que és un tema absolutament de gran actualitat. Jo haig de dir que l'Abel ha tingut un best-seller, que és el gran llibre de la nutrició, escrit en català, i que ha estat durant setmanes senceres el primer llibre de no ficció en català. Per tant, això vol dir que la nutrició en particular, però vull dir la publicació de base científica, com és la seva, doncs pot també té un gran interès per la població. Endavant, Abel, les teves reflexions. Moltes gràcies per la promoció del llibre. Aquest llibre crec que cobreix, i aprofito ja aquesta avinentesa, per posar l'accent en el que ja han anat dient els que m'han precedit, que és que una cosa és la producció primària, una altra cosa és la divulgació i l'ús que es faci de la llengua en tots els altres àmbits que han sigut aquí esmentats. Jo ja us avanço que amb el que posaré més l'accent, entre altres coses per no repetir, és amb la importància d'aquesta segona vessant. Però no voldria començar sense també complir un encàrrec del president de la taula, que us expliqués un fet que els que hem estudiat nutrició i ciència dels aliments i bromatologia tots coneixem, perquè a classe tothom ens l'ha dit, i és un fet històric. L'any 1905, un investigador holandès, que es deia Cornelius Adriano Spekelharing, va fer una publicació en holandès sobre un fet importantíssim. En aquell moment, ja per les investigacions de l'Escola Americana de Water i altres, ja semblava que se sabia tot el que necessitava l'organisme humà per nodrir-se. S'admetia llavors, a principis del segle XX, que calien hidrats de carboni, és a dir, sucres i midons i fècules, que calia proteïnes, que calia greixos i que calia sals minerals. I semblava que ja se sabia tot. Hi havia una certa tranquil·litat científica en aquest àmbit. I hi havia fonaments científics amb la idea moderna de la ciència del que calia per alimentar-se. Spekelharing se li va acudir fer una cosa. En comptes de donar aliments als animals de laboratori, els hi va donar tots aquests principis immediats, però purificats. Li donava sucres purificats, farines purificades, etc. Greixos també, no embolcallats en els aliments. I les rates se li morien. I llavors va observar i experimentar, que és el que va publicar, que si a més de glúcids, lípids, pròtids i minerals a les rates de laboratori els hi donava cada dia una mica de llet, no només es desenvolupaven normalment, sinó que creixien. Per tant, ell llavors arriba a la conclusió que en la llet hi ha un cinquè principi bàsic de nutrients, que ell em va començar a dir factors accessoris de l'alimentació i que evidentment són les vitamines. Però va publicar en holandès i no se'n va enterar ningú. És a dir, la idea de vitamina no pertany històricament a Spekelharing. Cap a l'any 1912-1913, un anglès, Hopkins, va més o menys observar el mateix, però va publicar en anglès. Ja llavors, ja llavors. L'any 1929, el Premi Nobel de Fisiologia i Medicina va ser per Hopkins i per un altre holandès, Eichmann, que potser alguns us soni, aquell que va observar que l'arròs amb les cobertes evitava el beriberi, però ell també ho va publicar en medis internacionals. O sigui, aquest és un fet històric i que posats, si voleu radicalitzar-ho una mica, doncs va determinar que el coneixement de les vitamines, la seva aplicació i, per tant, moltes vides que potser s'haurien pogut estalviar, perquè doncs, Spekelharing no ho vull criticar, però ho va publicar en holandès. Holanda, un país ja llavors ric, important, tot i que petit, però que doncs el seu idioma no arribava al nivell internacional i per tant allò no va ser sabut. Aquest és un fet que reforça o il·lustra el que hem dit aquí, però aquest va passar. I per tant ja llavors l'anglès, jo tenia un professor de fisiologia de la Facultat de Farmàcia que deia que al temps dels nostres avis l'idioma de la ciència era el francès, en el temps dels nostres pares era l'alemany, diu avui és l'anglès. I ell a vegades afegir segurament serà per sempre. Jo poso una pregunta sobre la taula, no és una pregunta, és una constatació perquè està d'acord amb el que s'ha dit abans. Si el tema de la comunicació de la ciència, parlo de dades primàries, és una qüestió de demografia d'un idioma, potser que ens comencéssim a preparar per publicar en xinès. Però això no sembla que hagi de passar. Per la raó que sigui, no ho sé, potser alguns de vosaltres ho sabreu, l'anglès segueix dominant fins i tot pels mateixos xinesos. Almenys en el meu tema publiquen també en anglès. Per tant, per la raó que sigui, l'anglès ha aconseguit el que no han aconseguit altres idiomes. Jo vaig ser becari a França molts anys i el meu patró a França ja em deia que m'anés espavilant per publicar ni en castellà ni en francès, sinó en anglès. I en aquella època, poc després es va produir, sembla que Jacob i Monod van tenir el Premi Nobel, entre altres coses, i la ressonància que van tenir perquè van publicar en anglès amb gran escàndol dels francesos. Això, tot i que ja els temps de Spekelharing ja es va produir, de fet és relativament recent. Perdoneu la referència personal. Jo, en la meva tesi experimental, encara hi havia bibliografia en francès, i no perquè hagués estat a França, i en alemany. Alguns dels aquí presents hauríem anat al seminari de química de la universitat a buscar el Chemische Berichte, per exemple. Avui, d'aquestes revistes, si és que encara existeixen, que no ho sé, no se n'en recorda ningú. Per tant, és un fet que hem de publicar en anglès perquè els resultats es difonguin i s'apliquin, i la humanitat se'n beneficiï. I això, doncs, reforço el que ja s'ha dit aquí, i em sembla que és que no té remei. Ja ho dic perquè jo no veig que el xinès desperti en aquest sentit un interès apassionant. És més, la mateixa Unió Europea, ara la Gran Bretanya no n'és membre, però si un vol demanar un projecte europeu, en quin idioma ho ha de fer? Per tant, amb això no insistiré més, sinó ratificar el que aquí ja s'ha dit. Però sí que voldria insistir molt en l'altre tema, que és l'ús, diguem-ne, comú. Mireu, quan un guardapapers, aquí tinc un article del Punt Avui, del 4 de juny del 2013, de Josep Maria Ullà, que el títol ja indica per on va, Trending Topic. El destacat del títol, i això és de l'any 13, per tant no és d'ara, és arribarà un punt que no dir les coses en anglès signifiqui ser ciutadà de segona. I això és el que em temo que està passant en l'àmbit de la divulgació del coneixement popular dels coneixements científics. perquè, esclar, en últim terme, les dades científiques han d'arribar a la societat. Doncs les dades d'investigació mèdica han d'arribar després als metges perquè ho apliquin, etcètera, no? Però després hi ha el coneixement del públic en general. I aquí, esclar, els que ens dediquem al món de l'alimentació ho vivim amb veritable, jo diria, preocupació, per no dir angoixa. Les idees que circulen en el nivell de divulgació, revistes, diaris, les xarxes, etcètera, fa autèntica fredat. I aquí és on caldria, no només, crec jo, i no sé si em surto del tema d'avui, ja m'ho direu, divulgar al màxim la terminologia científica, que ja es fa, ho fa l'Institut, ho fa el TermCat, però sinó fer arribar no només el coneixement de les paraules, sinó el significat de les paraules. Que això també és molt important. Mireu, jo, que repeteixo, em dedico a l'alimentació, més d'una vegada, més de dues, em pregunta gent, per què els aliments porten tants químics? Jo no crec que els que fan aliments agafin el doctor Àngel Massaguer, el comprimeixin i el posin en un pot de llet condensada, no? Permeteu-me l'acudit, no? Però vull dir, o sigui, la terminologia també és tan important com les paraules. I com aconseguim que això arribi a ser, diguem-ne, conegut i acceptat, ho veig francament difícil. Què vol dir natural? Jo he vist productes envasats als supermercats que diu natural. Escolti, natural és una proporció de la naturalesa, no? Ah, però ja hem convingut, i a més hem convingut que natural és bo i que químic és dolent, per descomptat. Vull dir, biològic és bo, però químic, si els aliments tenen química, Déu meu senyor, quina por, no? Això està implantat i això ja és més que comunicació científica, és coneixement científic. I aquí sí que jo us haig de transmetre la meva gran preocupació perquè no sé com això podrà anar evolucionant. I sobretot la servitud de l'anglès. Home, en aquests dies estem vivint el campionat del món de futbol. Futbol què és? Doncs és un anglicisme com una casa de pagès. En castellà van intentar dir-ne Balompié, però ara només és el Real Betis, però després això no ho fa servir ningú. És a dir, l'anglès està guanyant la batalla. El Josep Maria Ullà, en aquest article, us llegeix el primer paràgraf, perquè ja és molt il·lustratiu, no? Diu, mira, estem stand-by, aquest Summer Games, perquè no ens han enviat el PowerPoint. Deuen estar fent running en un resort perdut, i així no hi ha manera de ser trending topic, ni de ser cool, ni de fer lobby. Ens tenen el timing completament out. Haurem de fer un briefing perquè no ens prenguin per un low cost o un outlet. Això sí, haurem de trobar un hub que el merchandising ha de ser free i molt casual. Podem acompanyar-lo d'un brunch, no us sembla? Analitzem una mica el llenguatge que avui es fa servir a tots els nivells i, sobretot, i aquí és un altre aspecte que també voldria insistir, de fet ja s'ha dit explícita i implícitament, però ho volia subratllar molt, el que està passant a les xarxes socials. Avui tenim unes persones que en diem, és curiós, ja en diem influencers, no en diem influenciadors. Només amb un article d'aquest mes de novembre de la revista El Temps hi ha un article que es diu Influenciadors que fan país, però jo és la primera vegada que veig escrit influenciador, però tots en diem influencer. O sigui, també l'anglès en aquest sentit ens ha abduït i ens condueix a una absoluta uniformització, no? Esclar, Josep Maria Ullà, ja en l'any 13, ho deia i manifestava la seva preocupació. Esclar, ell deia al final de l'article, diu, deixem de ser guais per ser cool i deixem de ser informals per ser casual. Probablement arribarà un punt que no dir les coses en anglès, com us he dit abans, significa ser un ciutadà de segona. Què és el que es pot fer per aquest segon front? Doncs és molt difícil, perquè el món de les xarxes socials, per allò d'arribar a més gent, la gent es passa al castellà o a l'anglès. Aquest article del Temps que us recomano, Influenciadors que fan país, precisament parla d'una sèrie de persones joves que estan fent un gran esforç per convertir el català en una llengua que sigui prou utilitzada i valorada i s'expansioni. Però jo en aquest sentit, i us cometo la vostra consideració, soc més aviat pessimista, és a dir, la força de l'anglès és tremenda. La gent s'hi ha acomodat molt i bé és difícil redreçar-ho, però evidentment no ens hem de cansar i hem de seguir lluitant. Quin seria també potser una altra explicació? Això els lingüistes diran, jo no ho sé. Potser és que l'anglès és una llengua que, entre altres coses, és molt funcional, molt sintètica i és capaç de molt poques paraules i amb poques lletres expressar conceptes que els altres idiomes necessitem més per divulgar-ho. Potser sí, però ja us dic, el gran problema em sembla que no hi ha discussió, repeteixo, és que en les dades primàries, evidentment, l'anglès és l'eina. Si avui vols tenir impacte, la Universitat de Barcelona no fa massa, doncs ha quedat molt ben situada entre el punt de vista dels científics més citats, evidentment ni un treball ni un grup que no publiqui en anglès. Sí que és veritat que, per exemple, hi ha una cosa que aquí matitzaria una mica, una cosa que ha dit abans en Jordi. Jo crec que també hauríem de fer manuals en català, no només a primària i a secundària. Crec que el llenguatge universitari, les classes, doncs perquè els alumnes tinguin eines, si és que compren llibres o si no ho posem a internet, doncs hi hauria d'haver llibres de text en català. En aquest sentit, la Universitat de València, a part de la revista Mètode, que és una gran eina, també ho ha fet. Jo conec un tractat de bioquímica que és en català, un tractat de farmacognòsia que és en català i alguns altres. Crec que això també ho hauríem de fer, no ho hauríem d'abandonar. I, evidentment, des de la més tendra infància, habituar a l'ús del català, perquè com ha sigut dit aquí abans, em recordo aquí, però molt ben dit, el tema està en el pati, no està a les aules, encara que tot en les aules també. I res més. Hem d'aconseguir d'alguna manera això, que les paraules siguin difoses, i que els conceptes que comporten aquestes paraules siguin ben entesos socialment, que això també és francament difícil. Insisteixo en el que abans he dit de natural, artificial, biològic, químic. Amb això recordo una frase, i aquí acabo, d'algun que vosaltres recordareu, que tots tenim una certa edat, que era el professor Francisco Grande Cobian, que ell, quan li parlaven de noves dietes, dietes miracles i coses d'aquestes, posava molt nerviós. I quan li deien que químico era bueno, químico era malo i biológico era bueno, deia: nada más natural, ecológico y biológico que el microbio que causa el cólera. Nada más químico, sintético y artificial que el cloro. Pero gracias a que cloramos las aguas no nos morimos de cólera. I ho he dit en castellà per respectar una mica la seva memòria. Feina de la llarga tenim, però crec que ens hi hem de seguir posant i no cansar-nos. Gràcies. Jo crec que tenim ara 3 quarts d'hora perfecte per al debat. Sé que hi ha un parell de paraules i segurament hi ha algun altre en el pati, però deixeu-me llegir una pregunta que em sembla molt interessant, que està aquí a la web, que ve d'en Isidor Marí. Moltes gràcies, Isidor, és magnífica. Diu: voldria suscitar una reflexió entre els ponents sobre l'existència de sistemes cada vegada més potents de traducció, que, en la meva opinió, permeten ajustar l'abast de la llengua franca als casos realment necessaris. L'accés al coneixement universal ara no exigeix de manera excusable l'ús exclusiu d'una sola llengua franca. És possible desenvolupar sistemes potents de traducció interlingüística i afavorir que tothom s'adapti a un plurilingüisme científic equitatiu més respectuós amb la diversitat lingüística. Per què no fem que la llengua franca sigui la traducció amb una xarxa interlingüística potent? Una reflexió interessant, perquè el xinès no l'aprendrà ningú, ni els xinesos, segurament. Però ja hi ha sistemes que et permeten traduir del xinès a l'anglès, o al català, segurament. I, per tant, doncs, això en podem parlar. Hi ha una altra pregunta, deixeu-me aquesta reflexió, perquè crec que val la pena. Deixeu-me que doni primer la paraula a la taula. Vostè primer, sisplau. Bé, no em coneixeu, soc del Manuel Vilada, del Departament de Didàctica de les Ciències i les Matemàtiques de la UAB. Per tant, estic una mica al mig dels científics i de l'educació. Si bé vull remarcar que tots els professors, les professores i investigadores d'aquest departament som científics. de diferents camps. Aleshores, clar, a mi m'ha agradat molt el tema quan es diu la comunicació primària, però és que la comunicació primària és el final d'un procés. I el Jordi ha parlat de pràctica, i jo crec que això és l'important, perquè què és el que fem en aquest procés? Escrivim, fem seminaris, fem intercanvis, s'acaba amb una tesi, una tesina, un article que després es traduirà. I una de les coses que sempre m'ha preocupat ha sigut la qualitat, precisament la qualitat d'aquests escrits. He vist tesis realment infumables. L'article, quan es tradueix a l'anglès, és impecable. S'ha donat a traduir perquè si no, no te'l publica. O no, però bueno, si no ho és, no et puc publicar. I per tant, l'has de tornar a escriure. Tinc experiència en un primer article. Aleshores, estic completament d'acord en aquest final de procés, però el que em preocupa és tot l'altre, perquè ho heu dit, és a dir, la pràctica diària. Aleshores tenim, evidentment, el problema del lèxic. En el nostre cas sí que tenim alguna publicació, no en català, però sí en castellà, indexada i important. Està indexada, està en un quartil elevat, però que estava en català també. L'he portat molts anys. I penso que en el nostre cas, per exemple, la influència lèxica ve molt del castellà també. És a dir, poc, també de l'anglès, però a vegades és més allò de... els algoritmos, que diu tothom, doncs no, algorisme. Perdó, ho he dit a castellà equivocada. Aleshores, una altra cosa que volia dir, no us vull entretenir perquè aquí els importants sou vosaltres, és el tema de la divulgació. En el nostre cas no és divulgació, és aplicació, és formació dels professors. I això és fonamental, perquè clar, és una matèria que evidentment té tota la part d'investigació i de comunicació, investigació internacional, però molt el tema de la formació. A veure, si us he explicat tot això és perquè en general no es té en compte tot aquest racó relativament nou com és el de la investigació en didàctica, de les ciències experimentals i de les matemàtiques. Gràcies. Vol dir una cosa? Sí, em va molt bé aquesta intervenció perquè justament era un matís que jo volia afegir i segurament he estat prudent primer, però que ara volia fer-hi una mica més d'èmfasis perquè no sé si s'ha entès. És a dir, quan jo parlava de fronteres en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats i que les fronteres a vegades són difuses, justament em referia a això. O sigui, la frontera entre la publicació primària i la suposadament secundària o la de difusió és difusa en moltes de les disciplines de ciències socials i humanitats. No en posarem altres disciplines, però en podríem parlar. Però en les de ciències socials i humanitats és difusa. No només en el cas de les didàctiques, que ho és, aplicades, perquè l'objecte... S'ha fet servir la paraula, jo crec que tu ja ho has dit, restringit, per parlar del fòssil de la cabra. I jo diria més aviat que quan l'objecte d'estudi és... arrelat al context, és a dir, quan el teu objecte d'estudi és l'ensenyament de les ciències o de la matemàtica, l'ensenyament de la llengua, en educació jo crec que està claríssim, quan l'objecte d'estudi està arrelat al context, hi ha determinades publicacions científiques que van adreçades al context, per modificar aquest context. Hi ha una part d'aquestes publicacions que s'hauran de fer en la llengua en la que puguin entendre la gent que està encarregada d'aquest canvi de context, que de vegades no són només els professors, que potser no acabaran llegint l'article científic, sinó que són agents mediatitzadors, assessors, etc. És a dir, gent que està entremig, que ha de ser capaç de traduir aquesta recerca i fer-ne propostes formatives. Una seqüència educativa, i és que, a més, la idea m'ha vingut clarament, i he pensat, no l'has enfasitat prou quan l'Abel ha plantejat l'exemple de la vitamina. És que la vitamina es traduirà a la paraula, però el concepte vitamina és urbi et orbe, però la seqüència didàctica que s'aplica al Raval no és orbi et urbe, o sigui, no és per tothom. S'ha d'adaptar i contextualitzar, i això passa a les ciències de la comunicació, això passa a audiovisuals, això passa a sociologia, això passa a molts àmbits de les ciències socials i les humanitats, a molts àmbits. Llavors, a més, i per això deia, potser en podríem parlar en altres àmbits també, si... i sembla que cap aquí anem, i jo crec que és important que hi anem. Si anem cada vegada més cap a una ciència que no marca diferència entre qui la fa i qui la consumeix, sinó que intentem fer un cercle en el que aconseguim anar de la idea al producte i que, per tant, la ciència tingui repercussió en la vida quotidiana de la gent i, per tant, admetem que tenim una responsabilitat social no només en divulgar, sinó en fer arribar i a vegades aixecar el nivell de cultura científica dels lectors. Hi haurà d'haver una part d'aquesta publicació que també hagi de poder ser amb la pròpia llengua. I si això no passa és perquè no tenim revistes que ho permetin. I aquest és un problema col·lectiu que des de la Declaració de Praga canvia moltíssim, perquè jo crec que sí que ja estem en un punt en el que ja està prou demostrada la supremacia de l'anglès com a... i és igual, no cal dir ni supremacia, si no voleu, és a dir, la presència de l'anglès com a... Exacte. La presència de l'anglès com a llengua franca, com a comunicació entre investigadors i que ens hem d'entendre amb aquesta llengua i em sembla perfecte. Però al marge d'això, si superada aquesta etapa, sabéssim obrir-ne una, que ja hi ha països que ho estan fent, en la que la diversitat cultural, aprofitant les eines de les que també es parlava, tecnològiques que permeten traducció simultània, etc., la diversitat cultural fos una mica més present, potser no ens caldria tornar a unes situacions per les que hem anat passant, que és que ara no ens passarem a l'anglès però ens passarem al castellà amb les revistes. I això ha passat amb moltes revistes de ciències socials i humanitats, moltes, que eren originàriament en català. Jo quan vaig començar publicava en aquestes revistes i aquestes revistes ara són en castellà, perquè així les han indexat. I tampoc és que siguin... però així les han indexat. Però no les han indexat perquè siguin en castellà. No, perquè tenen més lectors, clar, i les han citat més. Però algunes d'aquestes revistes han admès que publicaran dualment, castellà i anglès, i no es van plantejar publicar dualment en català i anglès en el seu moment. Ara és un altre moment i hauríem de veure com podem aprofitar la diversitat lingüística que la tecnologia ofereix. Quan es parlava de reunions online o en línia, algunes plataformes fan traducció simultània, però no al català, i la fan al castellà. Jordi. Jo, perdoneu, però potser per la meva formació científica tinc la sensació que tornem a barrejar moltes coses. I si barregem moltes coses no ens entendrem. O sigui, una cosa és el contingut de la difusió científica i com eduquem científicament la població, com parlaves l'Abel, però això no té res a veure amb el tema de l'ús de la llengua. Una altra cosa és com fem la difusió. Això no té res a veure. Llavors, jo m'agradaria tornar. Una cosa és com el fruit de la nostra investigació arriba a la societat. I, per tant, si hi ha tot un treball de didàctica de les matemàtiques, aquest treball de didàctica de les matemàtiques pot importar a tots els professors de matemàtiques. Una altra cosa és que els professors del Raval això ho apliquin d'una manera diferent dels professors d'Amsterdam, no de Sant Gervasi. Però, per tant, s'ha de fer en anglès perquè el que jo faig de didàctica de les matemàtiques pot interessar els professors d'Amsterdam. Llavors, jo en aquest sentit... No, jo crec que no. Jo crec que la nostra prioritat, perquè com que no ho podem fer tot, tenim recursos limitats. El que hem de deixar fer, perquè és el nostre perill no és l'anglès, el nostre perill és el castellà. I el nostre perill és el castellà en la difusió, en fer arribar. Llavors, renunciem, comportem-nos com uns holandesos o com uns danesos. Aspirem a això. Els danesos no aspiren a traduir al danès la seva investigació científica. Esperen que la seva població arribi en danès el resultat de la seva divulgació. El gran perill del català no és l'alta... Estem arribant a un nivell on el català té una alta qualitat i una molt baixa extensió. Un regidor fa poc em deia, ves la setmana del llibre català i sortiràs absolutament esperançat per l'alta qualitat dels llibres que es publiquen en català. Sí, però els meus tres fills són professors i en l'institut i a les escoles veuen què està passant amb la llengua. El perill del català no és la perfecció de la llengua, és l'extensió. I jo recordo moltes vegades en els filòlegs, Pompeu Fabra era enginyer I no és casualitat, amb la sistematització que va fer. I quan ara dèieu que en Coratxan va anar als grecs, aquest és part del nostre problema, anar als grecs. Nosaltres ens movem en V baixa i la mobilitat és en V alta. Acabem amb els seus derivats. Fem del català una llengua útil, no una llengua que va als orígens dels grecs. Llavors, jo torno a sempre, tornem a barrejar l'ús social amb l'ús científic. El problema no és que en els laboratoris es parli anglès. El problema és que els investigadors estrangers, sud-americans, europeus, que venen en aquests laboratoris, quan surtin al carrer parlin el català. En el laboratori és un cafarnaum. Tothom parla el que sigui, però és molt important que tot es faci en anglès, perquè és l'única manera que la gent d'aquí surti formada per ser competent a fora. El gran problema, per exemple, si comparem els estudiants de l'estat espanyol amb els estudiants de Portugal, és el domini que tenen de la llengua, perquè a Portugal, des de petits, els dibuixos animats, etc., els hi donen aquesta eina. Llavors, renunciarem nosaltres a formar gent que sigui més competent perquè no han tingut aquesta capacitat? És que no sé si no m'ha explicat, però... No, perdona, em sembla... Recollir dades a ciències socials implica conèixer l'ús del català. I, per tant, el laboratori i el grup de recerca has de poder... Una altra cosa és que parlem de ciències socials i aquí podríem també... Clar, jo parlo de ciències socials. No, és que podríem discutir què entenem per ciència. I aquest és un altre tema que no vull entrar. Però jo el que vull dir és que a nivell... Jo el que dic és que a nivell de ciències experimentals, de mètode experimental, hipòtesi, comprovació i conclusió, en aquest sentit, el català ha de tenir una feina bàsicament de difusió. En el laboratori necessitem que la gent estigui ben formada en anglès, perquè, si no, fracassaran com a científics internacionals. I el nostre objectiu és que hi hagi una potent ciència feta per catalans que tingui impacte internacional i que es difongui en català a la societat. I jo crec que aquest, tornant a el que dèiem, quin és l'objectiu, quin és aquest, doncs posem els esforços econòmics i personals amb això. Aquesta seria la meva... I torno a dir que separem l'ús social, la difusió, la creació, com s'arriba a aplicar, etcètera, perquè si no fem un cafarnaum i estan molt més d'acord del que sembla, no ens entendrem. En català o en castellà o en anglès. Hi ha un parell de preguntes aquí i després un parell també de preguntes o de reflexions. Jordi, sisplau. Sí, crec que un problema que tenim, que es va repetint, és que desitgem parlar i trobar solucions a temes molt diferents que es barregen. En ciències experimentals el panorama s'ha extremat. Ara vull donar un exemple arran del Manifest de Prada. En canvi, tenim els deures pendents en els usos socials del català en la comunicació científica, de la ciència, perdó, no la comunicació científica. I aquí és on jo crec que hi ha molt desordre, trobo faltar incentius apropiats i l'energia la posem massa en el pretèrit, que ens diferencia molt entre disciplines i no en aquest segon tema, que és el més important, on també jo tinc exemples personals. En relació al primer, deixeu anar uns minuts al Manifest de Prada, que jo hi era, i que jo vaig llegir la tesi en català fa 45 anys, el manifest des de fa 50, ara no ho faria, i ara diré el per què, no ho podria fer, i vaig publicar els resultats en anglès, i formava part de l'exèrcit d'Oriol Casasses fent fitxes. I després, en el Congrés de Cultura Catalana, es va fer una actualització i es va reblar l'esperit del Manifest de Prada. Dubto que avui es pogués fer aquest manifest en els termes que es van fer fa 50 anys, perquè el món ha canviat. Només en l'àmbit de les ciències experimentals, només en aquest exemple, no només publiquem en anglès, perquè si no, no ho comuniquem a ningú, sinó que, esclar, fem les tesis, moltes tesis doctorals es fan agrupant treballs que ja s'han publicat en anglès. En molts tribunals hi ha gent que són de fora de Catalunya i d'Espanya. La Caixa convoca ajuts i els textos s'han de fer en anglès. Per què? Perquè els referis, els avaluadors, perdó. Els avaluadors, si volen ser veritablement... Li passa també a la Marató, si volen ser veritablement independents han de ser de fora d'Espanya, de Catalunya i d'Espanya. Els seminaris en el Parc de Recerca Biomèdica que en fem com 300 a l'any, són tots en anglès. Això s'ha extremat i no hi vulgui lluitar, això és així. I respecto els usos i les pràctiques de la comunicació primera, no en diguem primària, en altres àmbits de ciències socials o en l'àmbit de la tecnologia, són mons. Posem, per exemple, la política d'autoria entre els diferents àmbits científics. És tan diferent, és tan distinta, que ningú faria una reunió per a veure com es pot homogenitzar això. Per tant, jo crec que hem de deixar de donar-li voltes a la comunicació primera, en l'àmbit dels que avui aquí en majoria ens representeu són de l'àmbit de les ciències experimentals. Avui crec que el Manifest de Prada seria molt més complicat fer-lo, perquè això s'ha extremat. I, en canvi, el Manifest de Prada que faria jo avui els concentraria en relació als usos socials del català en la comunicació de la ciència, on hi ha desordre, on els incentius estan molt desordenats. En el mateix institut aquest debat no està ben tancat, perquè hem volgut anar a lo primer i no oblidar-nos del primer i centrar-nos en allò segon. I el desordre crec és molt gran i s'estan donant incentius al govern de Catalunya, etc. Però crec que el desordre és fenomenal a les editorials, etc. I aquí sí que... Per cert, i acabo, la docència universitària en alguns àmbits, no dic en tots, si alguna cosa passa és que qui està guanyant afortunadament el terreny és l'anglès. I almenys en el nostre àmbit, biologia i medicina, sapigueu que si alguna cosa creix és la docència en anglès. Per prendre'n nota, simplement és una informació, però és un tema diferent del que estem parlant avui aquí. Gràcies. Un parell de paraules aquí, després també tenim preguntes i reflexions en el xat, sisplau. Hola, bona tarda. Soc Marga Prades. El meu comentari més aviat ve perquè soc un exemple d'aquesta comunicació no primària o d'una oferta de comunicació no primària feta des de Fundació Enciclopèdia Catalana. Des de fa 5 anys vam engegar un projecte que és Divulgat. És un projecte que és un bloc de blocs de divulgació científica en català. Aquesta és la part que segueix la nostra essència com a editorial, és a dir, publicar en català, fer que aquesta recerca que es fa en els grups, els investigadors, acabi arribant a la societat amb la seva llengua i que, a més, sigui referent per la seva llengua. És a dir, que un dels usos que sabem que té, per exemple, Divulgat, és que el Consorci de Llengua els utilitza pels seus alumnes perquè llegeixin alguna cosa més que no articles històrics o descripcions geogràfiques. És a dir, perquè també en català se sàpiga el que passa al dia a dia. Aquest bloc de blocs hi participa voluntàriament els científics o els grups de recerca que hi volen participar. Fa poc hem arribat ja al milió de lectures, és a dir, en aquests 5 anys hem aconseguit que 1 milió de vegades s'hagi llegit en català coses d'actualitat o no de tant actualitat, però sí que representen o que han tingut un punt interessant o un punt de recerca important i que la gent els reconeix. I sempre amb aquesta voluntat de dues coses, és a dir, mantenir la llengua en qualsevol de les variants dialectals dels autors, en el qual l'enciclopèdia fa una tasca d'editor i de correcció lingüística feta per professionals i, a més, hem arribat amb ajuts, diguem-ne, ajuts voluntaris, no hi ha ajuts econòmics, amb la Fundació Catalana per la Recerca per incentivar-ho i, per una altra banda, amb el TermCat, precisament per aquesta fixació de la terminologia i alhora, per part nostra, ser un punt de documentació per la pròpia terminologia del TermCat, és a dir, una mica de simbiosi. En aquest sentit, penso que això és important, és interessant, i sabem el que comentava en Jordi d'aquest temps limitat dels científics a l'hora de poder implicar-se, perquè, evidentment, el que compta a l'hora dels currículums és el nombre de citacions, de publicacions en anglès, etc. I això totalment és una feina a més, però que creiem que és imprescindible, interessant i com ho corrobora, diguem-ne, tot el seguiment que tenim a xarxes i l'esforç que fem perquè això es difongui, perquè hi arribi. I per una altra banda, que també crec que és important, és perquè la població no especialitzada sí que interessada en el tema, també conegui els nostres investigadors, perquè això també és un punt, és a dir, potser entre col·legues us coneixeu, però el públic en general moltes vegades descobreix de tant en tant, diu, ui, si aquest és de casa nostra, no? I crec que també és un punt important en aquest sentit el que pretén fer Divulgat, d'acostar, diguem-ne, científics i persones interessades en el tema. I ja està. Aviam, deixa'm... Lligat amb aquest punt... Perdona, deixa'm agafar, perquè el TermCat de voler dir alguna cosa. Hola, soc Antònia Julià, del TermCat. I bé, seré molt breu, una mica com a flaixos, perquè veig que el temps és limitat. Certament el TermCat, amb l'ajut de la coordinació de l'Institut d'Estudis Catalans des de l'any 1985, prova de posar a punt i posar a la disposició de tothom els tecnicismes dels àmbits científics, tècnics i humanitaris. I haig de dir que jo fa 20 anys que hi soc, abans havia treballat amb tot el que és desenvolupament de terminologia científica, diguéssim, com a professional lliure. I, clar, amb aquesta perspectiva m'ha vingut al cap una cosa de fa 20 anys, no 50, de 20 anys, al començament de ser el TermCat vaig assistir en una jornada que es va fer justament aquí a l'Institut d'Estudis Catalans que es titulava El català, llengua de comunicació científica. Allò se m'ha disparat el record l'any 2003. En aquell podeu recuperar, sens dubte, tot l'acte, però és que es van dir coses que, clar, sembla mentida que tants anys després tornem a estar en el mateix lloc. A mi em fa pensar que és que realment és una missió difícil, però no impossible, si no, no seríem aquí tots, tothom, intentant trobar una solució. Llegeixo només el que va dir en Carles Riera en una ponència que es titulava Producció, difusió i divulgació de la ciència en català, partint dels principis de subsidiarietat i de funció exclusiva i de la diferenciació de tres funcions, producció, difusió i divulgació científica. Carles Riera suggerí que la llengua catalana hauria de ser indispensablement la llengua de la producció i de la divulgació de la ciència, mentre que les llengües foranes haurien de servir per la difusió i comunicació dels resultats. Crec que, en certa manera, hi ha matisos, lliga bastant amb el que s'ha dit a la taula, i jo també ho subscriuria personalment. Només volia fer dues precisions respecte al que es va dir justament en aquella jornada. Es va parlar de la possible importància dels traductors automàtics que pensem que el 2003 eren no ciència-ficció, però sí una fantasia. I bé, amb els ulls d'avui podem pensar que realment és un camp que ha millorat, que té marge de millora i que potser pot tenir la clau per fer algun tipus, el que comentàvem abans, l'Isidor Marí, crec, aquesta llengua franca de la traducció. Comento dues coses en relació a observacions que s'han fet. Hi ha un organisme internacional, Realiter, que agrupa organismes que es dediquen a la terminologia, i és a dir que les trobades que es fan de Realiter, cadascú parla la seva llengua romànica i ens acabem entenent. Haig de dir que potser si parlen en romanès és una mica dur al principi, però si a més posen les diapos en una altra llengua, no hi ha problema per entendre el que és essencial. Una altra qüestió que també ha sortit, que dèiem això de l'anglès, el doctor Mariné, no sé què és el que passa que la gent es decanti per l'anglès, això que és sintètic, a veure, entre en línia i online hi ha una lletra de diferència i mireu que hi ha anys que es diu que diguem en línia i costa. I amb la pandèmia hem tornat enrere, sembla, i amb influenciador i influencer és el mateix. Una possible raó, i amb això acabo, que s'ha dit alguna vegada, és que potser ara, respecte a anys enrere, el domini d'anglès de la població és molt diferent i aleshores el fet de barrejar llengües no resulta tan estrany com podia resultar anys enrere, que quedava com fins i tot una mica pedant. Actualment la gent ho fa anar sense parar-s'hi a pensar i potser això justificaria que xarxes es faci servir tant. Acabo amb una pregunta, és que m'he quedat amb el dubte. Els alumnes de segon de batxillerat, primer i segon de batxillerat, que estan a cavall entre la secundària i la universitat, en quina llengua haurien d'aprendre la ciència? Perquè han de fer un treball de recerca que representa que posa les bases pel que puguin fer a la universitat. Ja està, és la pregunta per la taula. Gràcies. Una pregunta, Àngel, sisplau. Després tenim un parell de preguntes aquí i després farem un torn general per anar acabant. Sí, moltes gràcies. Gràcies, Isabel, per la cita, però ja hi ha tres directors de diari que tenen cartes meves al respecte, de posar-me en pots de llet o en pots d'arròs. No, jo el que volia, i molt lligat amb el que ara s'acaba de comentar, que de vegades crec que amb la comunicació amb la ciència i d'alguns científics només pensen en els seus laboratoris i les seves formacions com a acadèmics. Hi ha un sector molt important a Catalunya, que és el sector industrial i de les empreses. Aleshores ja ho lligava amb el sentit que el català es podria pensar de tenir un sistema de comú, evidentment, de fer-lo compaginar amb l'anglès, indispensable per formar-se bé i anar a l'estranger i fer una carrera científica, com aquí s'ha dit, i també l'anglès per fer segons quina feina professional amb grans empreses, però el català, una funció social que pot tenir molt important és a dins d'una empresa, a dins d'una indústria. Per exemple, comunicant-se amb la gent que fa formació professional amb una llengua pròpia, amb els termes adequats. Per tant, no oblidem i no ens tanquem a pensar que la formació anglesa estrictament als laboratoris és indispensable i única. No perquè estem pensant només una part de la realitat de la gent que sortirà d'aquelles classes o d'aquells laboratoris quan es formi. Gràcies. Moltes gràcies. Deixeu-me llegir un parell de reflexions. Una d'elles és d'en Joan Domènec Ros, que diu totalment d'acord amb la diferenciació entre comunicació primària, acadèmica i secundària, divulgativa a la recerca, però portat a les seves últimes conseqüències, això planteja un dilema també per l'IEC i les seves societats filials. Caldrà que ens limitem només a les publicacions divulgatives? Jo crec que és un tema interessant. És a dir, l'IEC pot tenir alguna publicació en anglès? Que en tenim, en tenim. Té sentit que l'IEC tingui publicacions en anglès? Caldrà que publiquem en anglès, ho diu aquí, i deixem de banda el català les publicacions científiques? Caldrà que renunciem a allò que hem fet bandera durant més d'un segle? Aquesta és una pregunta interessant, sens dubte. Després, en Joan Vallès fa una sèrie de reflexions bastant llargues. Joan, si em permets, t'ho resumiré una miqueta. Un parell de... A més, diu que farà un parell de paquetats. No crec que siguin paquetats, Joan. La universitat, el català va de baixa a partir del postgrau, bàsicament per motius de negoci. Per motius de negoci, diu. Perquè per tenir gent matriculada a màsters, i he de dir que els nostres estudiants de màsters no venen pas majoritàriament de les primeres universitats del món. Dos, es va començar a traduir alguns llibres de text universitaris en català o escriure'ls directament en català, i això hauria de continuar-se fent, l'opinió d'en Joan. Els grups de recerca es parla molt en anglès, però crec que encara més en castellà, per gent que ve de fora i és castellano parlant, si no veieu que si li surt més compte aprendre espanyol o castellà o català. Les tesis, que són un compendi de publicacions, entenc que tinguem el compendi en anglès. Hem de tenir una part substancial, encara que doni més feina, en llengua pròpia del país. No s'hauria d'admetre, i l'actual equip rectoral de la universitat ho intenta per primer cop, que els professors de les universitats catalanes puguin no haver d'acreditar coneixements de català. 6. Hauria de poder tenir-se el doctorat internacional amb la tesi, almenys en part en català. No hem de fer res per evitar tots els casos en el català és minoritzat, sempre costarà un esforç suplementari, però ja fa temps que la cultura catalana és de peatge. I no cal que... Diu que no cal que llegeixi públicament aquest sermó, ho sento, Joan, ho he fet. Molt bé. Jo crec que tenim una estoneta encara, per si vosaltres voleu dir una cosa, jo em pensava que volies dir abans una coseta. Sí, molt ràpidament. Suposo que farem un circuit per tancar. Sobre un prenc de preguntes, no? Diu, li ha de fer divulgació, doncs sí, no passa res, és a dir, que el que passa és que aquestes paraules a vegades no ens agraden gaire. Potser no hauríem de dir comunicació social, però no és comunicació primària, evidentment que no. El que m'agradaria, però, és fer un petit èmfasi sobre això de la traducció automàtica. La traducció automàtica ara ja sí hi som. Mira, ara fa 2 setmanes una publicació d'aquesta casa, que era un número de treballs de la Societat Catalana de Biologia, ha estat publicat en anglès per Springer Nature, que és la millor editorial que hi ha en aquestes coses. Com s'ha fet? Han fet servir un traductor automàtic. Jo no me'n fiava i, evidentment, els hi vaig dir, no, jo vull... Diu, farem una prova, te n'envio 3 capítols i tu jutges. Jo, evidentment, vaig rebre els 3 capítols, vaig enviar-ho al meu amic de Cambridge i li vaig dir, podries llegir això? Diu, carai, com has millorat el teu anglès? Em vaig quedar de pedra. No sabia que ja hi érem. No ho sabia, jo, sincerament. I això, ja us dic, ha sortit fa 2 setmanes el llibre aquest. Per tant, comencem a parlar que això ja és una realitat i és una realitat als lectors. Un PDF a dir... llegeix el que diu aquí i ho llegeixen d'una manera molt raonable. Per tant, la idea de l'Isidor Marí de la traducció és aquí, és a dir, aquest traductor és el que fan servir el Nature per fer el seu volum. Doncs ja sabem que el Nature a la Xina es produeix en xinès i no ho toca ningú, és pura traducció automàtica i surt cada setmana, vull dir que és... que ja hi som. I, per tant, les coses que això ens facin reflexionar, ens facin canviar, doncs ja les tenim aquí. Però no crec que per tot l'altre ens facin canviar de massa coses. Sobretot recordeu que fem servir l'anglès no per Anglaterra, fem servir per als americans. Això és una cosa que l'hem de tenir molt clara, que els anglesos s'hi tenen molt poc a veure amb això. I, per tant, el que hi ha hagut és la fortíssima influència americana que ens ha fet agafar l'anglès com a llengua franca i ja està. Jo crec que amb això hi guanyaria l'anglès, fent aquestes coses, perquè jo crec que acabem tots parlant o escrivint un anglès d'una espècie d'argot estrany que ens hem inventat i jo que em vaig passar unes setmanes a la Universitat de Cambridge, el que parlen aquella gent no té res a veure amb el que escrivim nosaltres. Alguna reflexió que volguéssiu fer per acabar? Abel, Oriol... No, jo només vull dir 2 coses. Una és trencar la llança per veure si podem consolidar una mica la reflexió sobre l'ús del català com a llengua científica i faig una crida de nou a pensar en un nou manifest, perquè penso que hi ha prou coses noves com per dir alguna cosa. La segona és trencar també una altra llança pel tema aquest de les traduccions automàtiques. Jo treballo molt amb gent de parla portuguesa per feina i em vaig posar la condició d'escriure'l sempre en portuguès. I faig servir el DeepTL, que és un d'aquests traductors automàtics, i quedo com un senyor, perquè evidentment no faig ni una falta i saps prou portuguès com per... Tens prou intuïció per dir, bueno, això que està posant aquí és més o menys el que vull dir. Però el que ha estat més interessant és que ara començo a rebre cartes en català, també, de gent que no en sap. Per què? Perquè hem vist que el meu interès per la llengua local és prou important com perquè ells tinguin aquesta reacció. Això a mi m'ha il·lusionat molt, perquè penso, esclar, una llengua que sistemàticament és minoritzada, que ara et comencis a escriure en català, encara que sigui un traductor automàtic, penses, mira, no? Està bé l'assumpte. Ho dic com una cosa a pensar. I la segona cosa respecte a l'evolució del llatí, que és l'anglès, És cert, estic totalment d'acord amb que serà el llatí durant moltes generacions, per suposat, més llarga que la nostra. Però vull cridar l'atenció amb dues coses, amb dues notícies importants. Una és el Lancet fa 15 dies, sortia tot un article sobre la reintroducció de les llengües índies, de l'urdu i el punjabí, en les facultats de medicina a la Índia, que havia estat una cosa indiscutible que s'havia fet tot en anglès. Ara comencen a dir, escolti, per què no podem fer el punjabí? Estan plantejant-se coses sobre el lèxic mèdic. El segon és Sud-àfrica. Està passant exactament el mateix. Zulus, si aneu a Durban, encara no me'n recordo com es diu el nom en Zulu, en aquest moment hi ha una discussió molt intensa sobre que la Facultat de Medicina ha de començar a fer classes en Zulu i no només en anglès. Vull dir que també al món estan passant coses que em sembla que val la pena que tinguem les orelles obertes, no? Perquè... Jo... De fet, em repeteixo, però em sembla... que necessito dir-ho, no. Com deia aquest article de la Violeta Tena en el temps, jo crec que la gran batalla també està en el món dels influencers i de les xarxes. No sé ben bé com se fa, perquè jo no sóc un gran usuari ara, que no se sent ningú, però vull dir, és aquí. I aquí és on hem de proporcionar vocabulari, eines i estimular la joventut a que vagi per aquí. Simplement ressaltar això, que ja ho he dit, ja que t'ha dit i tots hi estem d'acord, però que em sembla que és on estem més desarmats, em sembla a mi. Jo només volia insistir en el tema que plantejava el Joan Domènec Ros sobre el paper de l'Institut després de 100 anys de publicar en català, que l'Institut té més de 70 projectes científics i que tots els seus resultats, lògicament, es publiquen en català. Aquest és un fet que jo crec que ha de continuar persistint, tot i que no vol dir que a part d'aquests resultats en algun moment puguin també ser publicats en una altra llengua, com ha passat en el cas de Catalunya Carolíngia, doncs que s'ha fet en francès, a més del català, lògicament. És que nosaltres a la secció intentem algunes de les publicacions més, potser més específiques, de publicar-ho en català i en anglès, i potser ara amb la traducció automàtica potser ens en podríem estalviar, potser vés a saber. No és automàtic, jo t'haig de dir-te. Jo escric cada mes ara un article al periòdic, l'escric en català, però el tradueixo al castellà i l'haig de revisar. A vegades surten tonteries del català al castellà, amb la traducció automàtica. Però... Fa servir el traductor. Potser sí, potser sí. Jordi, sisplau. Tres coses puntuals, si es pot anotar, que deia Silvales. El primer és, això la traducció automàtica em sembla molt bé i em sembla molt bé si el futur serà anglès, serà xinès, a mi això no em preocupa. El problema del català no és l'anglès, no és la traducció automàtica, no és el xinès, és l'ús social com a llengua pròpia a Catalunya. I aquesta és la meva preocupació quan parlo del català com a llengua científica. La segona, una cosa molt puntual, no sé si et referís a mi quan jo deia que jo només em fixava en el món acadèmic quan parlava en anglès. En la meva experiència, saben molt més anglès el sector industrial que el sector acadèmic, perquè el sector industrial ha d'estar obert precisament a totes aquestes innovacions que moltes són estrangeres. Per tant, la defensa de l'anglès com a llengua franca també s'extén al sector industrial català, que està molt al dia i, per tant, està molt mirant a l'estranger. I l'última, recollint una mica tot el que s'ha anat dient i per intentar donar un resultat positiu a aquesta xerrada, jo proposaria a l'IEC que es creés un grup de treball perquè intentés elaborar una normativa, unes orientacions marc, com deia al començament, o com deia en Jordi, o com ha sortit també ara en relació al Manifest de Prada, uns criteris que poguessin ser assumits generals sobre el tema del català a la pràctica científica. Que tot aquest debat que estem tenint no es perdi i que pugui acabar amb una cosa pràctica que puguem, com a institut, donar a conèixer també a la societat catalana. Aquesta és la posició de l'institut respecte... Haurem de fer transaccions, ens haurem de posar d'acord, però em sembla que el fet que sigui una cosa assumida per l'Institut com a tal seria molt important davant d'aquest d'alta baix o batibull que tenim en aquests moments, com deia en Jordi. Estem just a l'hora que ens hem compromès. Alguna cosa? I tant, i tant. Ràpida, sisplau, i tant que sí. Molt bé. Jo també estic molt d'acord en que segurament això hauria de cristal·litzar. Estic molt d'acord que el tema està desordenat i que ens costa ordenar-lo i també estic molt d'acord en que hem de començar a obrir la mirada i a començar a pensar, si no ho hem fet abans, que fer ciència implica maneres molt diverses d'entendre la ciència dins de cada disciplina i en àmbits disciplinars diferents que, depenent de qui sigui el receptor últim d'aquesta ciència, les opcions lingüístiques també són diverses i que, òbviament, hi ha un receptor que només podem arribar en anglès, però que això no acaba la pel·lícula de fer ciència, és a dir, que això no acaba els usos comunicatius de la ciència, és a dir, que hi ha altres usos, no només divulgatius, que estan potser a la frontera entre el que entenem per divulgació i el que entenem per comunicació científica, que en algunes disciplines són molt importants i em sembla que també la diversitat en la que jo crec que podem començar a instal·lar-nos passat un període en el que ja hem passat, passa per entendre quines són les prioritats. I en l'àmbit de les ciències socials i les humanitats a mi em preocupa molt que la prioritat sigui, si no passem per l'anglès, passarem pel castellà, perquè encara diversifiquem més, ho compliquem més i realment tindrem més dificultats perquè la presència del català hi sigui. No t'hem contestat el tema dels treballs de recerca, però el conec una mica, es fan majoritàriament en català, en un català, que s'hauria de... És a dir, perquè la terminologia científica... en podríem parlar, no hi ha dades científiques de les que un pugui, diríem, clares per defensar això, però sí que hi ha algunes dades estadístiques que donen indicacions. I aquest és un tema molt rellevant, que té molt a veure amb el que dèiem abans, de la culturalització, de tenir bones eines de difusió que permetin elevar el nivell de la població i que també permetin que en els contextos de l'ús social de la recerca també el català existeixi, en els contextos en els que ens comuniquem com a investigadors per fer la recerca, independentment de l'article final. Jo, per exemple, aquest tema del castellà en ciències naturals no passa. No, però en ciències naturals... No, que sí, no en tinc cap dubte. Moltíssimes gràcies a tothom, els que han estat a fora, les contribucions de tothom. Ens havíem compromès a fer-ho en 2 hores, fem 2 hores i 7 minuts, està perfecte. Gràcies. Gràcies a tots.